Hola manualistes, com esteu? Aquesta és la segona part del vídeo on estic provant diversos materials. Aquests materials són de Teddy, de Temu i també la tinta Station. A més, també faig servir algun altre material que tinc, tipus rotuladors i així. Doncs comencem. Aquí provo la tinta Station amb algun dels segells. Segell en ve tant damunt de la pintura com damunt del paper en blanc. Aquests rotuladors del Teddy són de doble punta. Una que és biselada i l'altra que és en forma de bala. Aquí començo a colorir el segell amb aquests rotuladors a la banda de la punta de bala, amb la finalitat després de passar-hi aigua, de fer-ho servir com a aquarel·lable, però no se m'aquarela. Després torno a provar-ho amb un altre segell, fer-ho ràpidament, no esperar-me tant, però tampoc no funciona. Tot seguit ho aquarelaré fent servir un plàstic i tacant-ho amb diferents colorets, en aquest cas són colors així una mica càlids, i després hi tiro aigua fent servir un pulveritzador. I passo un paper que aprofito, doncs ho poso per damunt i queda tenyit. Aniré passant les parts blanques del paper per allà on encara hi ha pintura. El dia anterior vaig estar provant amb la tinta diversos segells, llavors diverses plaques també, les petitetes, però llavors hi havia una de les casetes que us ensenyo que em quedava massa gran i vaig fer servir amb aquesta placa que tenia i no tenia una altra més gran, però per sortir del pas ja em va anar bé. Un cop segellades les casetes vaig fer aquestes 3 cases com a prova, aquarelant-les. Aquests són els rotuladors que vaig fer servir, que tenen la punta de pinzell. També vaig provar de pintar aquest segell que vaig estampar amb aquests mateixos rotuladors. Tot seguit decideixo pintar també la cueta perquè m'havia quedat sense pintar. Posats a estampar vaig fer també l'estampació de l'abella i també dels bolets. Una altra prova que vaig fer va ser aquesta floreta, aquestes papallones damunt d'un fons aquarelat. Aquesta tècnica l'he vist a la Laura Ingut, ja us deixaré baix l'enllaç al seu canal. Ho he vist a fer a ella i llavors ella ho fa amb uns altres rotuladors aquarel·lables també, però ho fa molt mono. Ho fa molt mono, molt artista, molt bonic. Disculpeu-me la veu, que estic refredada i em surt fins i tot gangós, però ho havia de fer avui. Ho volia fer avui. Doncs el que us deia, això és una mica inspiració d'en ve d'ella, tot i que ella ho fa boníssim. Jo ho faig per passar l'estona i surt com surt. Res, que ho faig com a hobby. Segueixo aplicant color amb els rotuladors a les zones en plan així com si fos ombra. Sota les finestres, al costat de la porta, sota el teulat. Llavors amb el pinzell i una mica d'aigua ho vaig escampant per tal d'anar-ho acolorint. Després també en algun moment aplico un altre cop més color per donar-li més vivesa a les parts ombrívoles.
Bé, i així aniré fent amb les altres dues casetes. Si us pregunteu per què a vegades surt així i aixà girada la càmera, a vegades se'm grava del revés, miro de girar-la, i a vegades que se'm queda i a vegades que no. Al final passo aquest retolador finet perquè no m'havien quedat prou definides les casetes, la tinta no m'havia quedat prou marcada. I realment queda més viu. I bé, doncs ja s'ha acabat el vídeo. Si heu arribat fins aquí, us ho agraeixo molt. Espero veure-us en el proper.